l'esperit que hi ha darrere del pit. O.P.B, l'essència necessària pel teu pit, el culpable de tota la merda que t'he dit i de la merda amagada darrere cada escrit. Pots trobar-lo pel carrer passant la mitjanit, fuck it, lamentant no haver agafat la son al llit. Ara l'has sentit passejant amb el seu dog, amb l'estil més consentit i amb els cascos traient foc. A poc no hi ha pressa per escriure, subconscient que vol sortir intentant ser lliure. Per això actuo com a Oriol quan es tracta de viure, perquè pudes com aquest no encaixen aquí amb els vius, no. Per el control amb les frases quan camina, a sota el subsol llegendaris fets pel rima, fent aquesta merda llegendària com un himne. Fer aquesta merda, Oriol, és l'únic que m'anima. M'ha deixat de perseguir des que el hip-hop va vindre. No he plorat encara per perdre el que vaig tindre. Sentiments penjant d'un fil com 1000 fragments de vidre. Sentir que no tornarà per desxifrar l'enigma. Difícil d'escriure però fàcil de pensar. Oblido les coses pel trajecte que he de recordar. Estudiar, com llegir, com ensenyar, com cantar, com dormir, com el que he de fer demà. Protegeix el seny, va dir a l'abandonar-me. Sé que és lluny d'aquí, però dins meu puc escoltar-la. L'única persona que em lamento al fallar-la. L'única persona amb la que ansio retrobar-me. Com una estrella desafio el firmament, no paris. Descansa quan sigui el moment. Faig això pel bo que m'acompanya en el present, contra sentiments contradictoris dins la meva ment. Don't stop, que no pari el hip-hop. Sembles més antics que els putos artistes del barroc. Dóna'm flama, dóna'm foc, cada cop més cada cop. Foc de cop, rere cop, foc de cop, rere cop. Soc persona quan vaig tan fundit. No soc persona quan surto del llit. Només li parlo quan estic tullit. Només em parla quan estic vestit. Canvi de partit, cot d'eixit, dit del mig del dit. Masses cops la història ha repetit, però aquí sembla que tot forma part de l'oblit, ja que seguim celebrant la vida cada puta nit. Cos we push it, empori, vull les mans en l'aire quan estic a l'escenari. Referències porques amb flows nori. Referències porques que millor no t'hi comparis. Vull la intel·ligència de Raikkonen junt amb el seu medalló, medalla de campió. Vull morir i reencarnar-me en algú millor. Vull tenir la Wu-Tang Suo i la katana de Japó.